Polèntia, fundada l'any 123 abans de Crist, va ser, en temps dels romans, la ciutat més important de Mallorca per la seva situació estratègica, punt clau entre les badies de Pollença i Alcúdia, per combatre la pirateria que tant aterria tota la Mediterrània. La visita, a més del museu, s'estructura en 3 àmbits: la Portella, el Fòrum i el teatre. Des de l'any 2000, el Consorci de la Ciutat Romana de Polèntia vetlla per la conservació, protecció i difusió d'aquest jaciment i financia les campanyes d'estiu. La directora de les excavacions és la doctora Margalida Orfila, catedràtica d'Arqueologia de la Universitat de Granada. Sempre explico l'avantatge que tenim aquí. Nosaltres som així, no? Estem aquí, sols aquesta casa, la casa de los dos tesoros, i aquesta és la casa de la cabecita de bronce. Sempre explico el mateix, vull dir, tenim la sort que els 2 modelos de cases més coneguts del món romà, un que és amb un pati més petit que es diu amb un impluvium, és aquest exemple d'aquí, el pati enmig i tot habitacions en els voltants. Davant de l'església parroquial de Sant Jaume d'Alcúdia hi ha l'àrea residencial de la Portella, que conté 3 domos, entre elles la Casa dels 2 Tresors, la més ben conservada i la que permet distingir les diferents parts de la seva estructura al voltant de l'atri. A l'altra banda del carrer hi ha la Casa del Cap de Bronze, on es va trobar el cap de nina conservat al museu. És més gran que la dels 2 tresors, però no es conserva completa. La més mal conservada, però, és la Casa Nord-oest, anomenada així per la seva orientació, perquè tot travessant les seves habitacions es pot identificar un fragment de la muralla romana del segle III. Enguany, l'equip d'investigació de Polèntia ha excavat 2 zones, la zona de la trinxera i la zona del fòrum, oberta al públic el 2002. La zona de la trinxera, feta als anys 30 per fer-hi passar el tren, ha deixat al descobert part del traçat urbanístic de la ciutat. Una ciutat molt ben traçada, un ideal d'urbanisme, segons Margalida Orfila, a partir de les 2 noves vies descobertes en aquest tall de 70 metres de terra i un senyal que confirma que la ciutat s'estenia més enllà de la Portella. L'equip d'investigadors està també centrat en esbrinar la datació exacta de la muralla del Fòrum. El mur es va construir després de l'incendi que va destruir-lo, al segle III després de Crist. Malgrat tot, la ciutat va continuar funcionant. Els arqueòlegs creuen que la muralla defensiva és del segle V i saben que el mur defensiu i les cases annexes deixaren d'utilitzar-se en l'època de decadència de l'imperi per esdevenir un cementiri. D'aquesta fase tardana, una de les darreres coses que tenim molt clares i amb moltíssima extensió del foro seria la necròpolis de l'antiguitat tardana que hi ha, sobretot el solar del foro. Quan les cases s'han esbocat, quan la fortificació s'ha deixat d'utilitzar, tot aquest sector es fa servir com a necròpolis. És una necròpolis espectacular, perquè s'estén des del carrer, per davant del Capitoli, que és aquell edifici que teniu allà, fins tot aquell sector d'allà. Fins ara n'hi ha unes 350 tombes excavades. O sigui que hi havia moltíssima gent enterrada aquí. I això, en època republicana i època imperial, mai enterraven a dins de la ciutat. Amb la cristianització de la ciutat, quan arriba el cristianisme i tots passam a ser cristians, les tombes progressivament comencen a entrar dins de la ciutat. Primer, moltes de les tombes cristianes s'originen a les antigues necròpolis imperials o republicanes, perquè ja s'enterraven els màrtirs, i després passen progressivament a dins de la ciutat. I això és el que tenim aquí. A l'àrea central de la ciutat, sobre un turonet a 14 metres damunt el nivell del mar, s'aixeca el Fòrum, la plaça que era el centre polític, social, religiós i econòmic de Polèntia. Hi podem veure, a l'àrea comercial, un ample conjunt de taverna, botigues i tallers dels artesans i diversos elements de tipus ornamental, 2 temples menors i les restes del temple capitolí dedicat al culte imperial i aixecat damunt d'un pòdium amb 4 columnes a la façana. Un grup d'estudiants d'història de diferents universitats nacionals i internacionals excava i treu ossos de cadàvers.
De fet, l'exhumació i extracció dels ossos és un dels treballs més laboriosos en arqueologia i és digne de veure. La tipologia de nínxols trobats és molt diversa. Uns són com caixes de pedra amb tapa. Ja als afores de la ciutat, prop del port, hi trobem el teatre, amb la seva càvea excavada a la roca seguint l'estil grec i aprofitant d'un turonet per anar-hi tallant les fileres de seients amb una capacitat per a 2.000 espectadors, data de les darreries del segle I. En època tardoromana es va fer servir com a necròpoli, de la qual encara s'hi poden veure els enterraments de forma trapezoidal excavats a la càvea i a l'escena.